Sí, sí. Anem a fer tot el recorregut d'este tren, ¿vale? Sí. Ahí està l'estació de Massalfassar i el quadre de comandaments. Ahí. Ai, que se me'n va el tren, que se me'n va. Aparta, Arnau, aparta. Gràcies. El mercadet. Ah, sí, el pont. El pont. Mamà. Les baquetes. Espera, espera. I tornarem a les pistes. I un altre quadre de comandaments, està ahí, l'altre quadre de comandaments. Ai, que se me'n va el tren. Mercaderies. Així hi ha com un riu que està fet de resina. Sí? Que t'ho han explicat? No, perquè ahir això ja està fet de resina. Això era resina, eh? Això que era com una aigüeta d'un riu. Arnau, ja he fet el recorregut, eh? Vaig a parar, eh? Quan arribi... A Massalfassar, vale. Quan arribi a l'estació... Vinga, que se creuen... Vale, vinga, se creuen. Espera, i quan arribi a l'edifici... A l'edifici, vale. Mira, ja s'ha parat. O... Sí, sí. Continua. S'ha parat ja. S'ha parat ja. Vale, anem a parar ja. Veure el vídeo... Sí, cariño, sí. Espera que estic fent... Mira, vaig a fer esta. Este el vols? Sí. El roig. Sí, espera que passe. Vale, ja està. I el roig no ho vaig a fer.